No por estar bien de las rodillas me garantizo jugar bien aquí, pero sí que si estoy mal de las rodillas sí que me garantizo jugar mal aquí. Així de clar es mostra el Rafael Nadal. El joc de Monterba castiga més els genolls, la pilota bota manco i obliga a acotar-se més. Precisament un dels pitjors moments del Manacorí va ser l'All England Club l'any 2012. Va caure a segona ronda davant Lucas Rossol i va anunciar que patia mal de Hofal, genoll esquerre. Va passar-se 7 mesos en blanc. L'any següent arribava com a cap de sèrie número 5 i va caure contra el 135 del món, Steve Darcis. Les cames no funcionaven i abandonava la pista lleugerament coix. El 2014 ha estat la seva millor actuació de les darreres temporades. Va arribar a vuitens on Kyrgios el va eliminar. El 2015 és per oblidar. Va perdre a segona ronda contra Dustin Brown. I l'any passat va abandonar a Roland Garros i ni tan sols va acudir a Wimbledon per molèsties al canell. El mallorquí es reservava pels Jocs de Rio. Enguany tot pot ser diferent. Les sensacions són bones. De momento he exigido, creo que, bastante a las piernas. De momento estamos aguantando bien, creo que la semana ha sido dentro de lo que cabe positiva y ahora cuando uno empieza a competir pues realmente cuando uno necesita este extra de esfuerzo es jugar con este extra de adrenalina y es cuando uno realmente sabe cómo está. Veremos, ojalá que todo siga bien. I si tot segueix bé, per ventura es repeteixen imatges com aquestes aixecant els títols del 2008 i el 2010.